explicaré ara. Parlaré més de temes generals que no pas en concret de tractament, però el que vull fer és les suficients suggerències com perquè després vosaltres també podeu fer preguntes. Això que veieu aquí són les imatges d'un terratrèmol que va passar l'any 2009 a una regió d'Itàlia que es deien els Abruzos, a la zona de l'Àquila, crec que és exactament aquesta foto, i que va donar com a conseqüència el que veieu aquí ara que surt, que van condemnar 6 anys de presó als sismòlegs que no van preveure aquest terratrèmol que va causar més de 300 víctimes en aquell moment. De fet, l'acusació que els van imputar a aquests senyors era, i llegeixo textualment, una evaluación del peligro sísmico totalmente aproximada, genérica e ineficaz en relación a la actividad de la comisión y a los deberes de prevención y precisión del riesgo sísmico. ¿Vale? Y ahora, eso podría pasar, semblar que está lluny, que los italianos son raros, también dedica unos años después y en vía de recurso, els hi van aixecar aquesta condemna i finalment no van haver de complir per això. Però bé, van estar uns quants anys imputats i amb aquesta condemna en fet. Això és un túnel de Bateo, de Sant Boi de Llobregat, que també va caure per unes ventades molt fortes, es veu que va arribar a més de 150 km per hora puntualment i en aquest lloc, i va causar la mort de 4 nens en aquell moment. I també per aquest fet, succeït l'any 2009, van acusar l'arquitecte de l'Ajuntament i l'enginyer que havia participat en el disseny de l'obra a 2 anys de presó. No han entrat a complir-los perquè va ser en un acord judicial, però aquests no se'ls ha aixecat, al contrari, han estat condemnats en ferm aquests 2 anys de presó, precisament per els danys causats. Estem parlant de risc i nosaltres també, els que treballem a les persones, també hem tingut els nostres incidents crítics al llarg del temps. Aquest matí sentia algun comentari al respecte. Aquests que treballen a la presó, que tenen casos que estan en el dia a dia amb intents agressors sexuals, molts d'ells de molt elevat risc, amb aquesta interacció diària no relaxen? No poden arribar a pensar que aquelles persones amb les quals es troben, que interaccionen, són persones ben bé normals, que no tenen riscos? La veritat és que he hagut de marxar, no sé quina ha estat després la resposta, no sé si els que heu quedat m'ho podreu dir, no? Però és una de les coses que ens plantegem en el nostre dia a dia, és a dir, la gran responsabilitat que nosaltres assumim en el moment que estem decidint sobre persones que poden causar un dany a la societat. Jo crec que els nostres instruments de detecció del risc estan, diríem, en un nivell més avançat de la ciència que els que tenen posant per cas els sismòlegs, que és el que es referia a la primera de la notícia, circumstància que amb ells no els ha ajudat en absolut a eludir la responsabilitat sobre les seves decisions. I malgrat això, nosaltres continuem prenent aquestes decisions, tot i saber que el risc que acompanya aquestes decisions mai no serà un risc zero. Nosaltres prenem decisions, sabem que comporten un risc per la societat. Això se m'ha acudit una mica després de sentir aquestes explicacions del matí, i també em preguntava, llavors, quan enfrontem el risc, quines possibilitats tenim? Veiem que tradicionalment es poden adoptar diverses solucions. Una d'elles, que seria potser la que més trobem arreu del món, i és el que estàvem parlant també en aquest moment, és que una de les solucions és simplement més presó. És a dir, el raonament que hi ha al darrere de tot plegat és que una persona que no surt no té la possibilitat de cometre nous delictes. Per tant, procurarem que això sigui el que passi, és a dir, que no surti. A cops de notícies escabroses s'han produït precisament moltes mesures que el que han vingut a comportar és aquesta solució de més presó.
algunes d'elles. Posem per cas, allargar les condemnes. Resulta que en aquest país tenim les condemnes, la mitjana de compliment de condemnes més llargues del nostre entorn, sense que això vingui motivat perquè tinguem una delinqüència més elevada. Però d'un moment, és que aquí fa calor. Bueno, el que deia, que tenim una mitjana de condemnes que és molt, molt elevada. A la pràctica, les nostres condemnes són sovint molt més elevades que la d'aquests països que tenen aprovada la cadena perpètua. La presó permanent revisable no deixa de ser una forma emmascarada de dir exactament el mateix. No és l'única solució que s'ha adoptat. Una altra és la de fer les condicions de l'internament més dures, és a dir, que tinguin més dificultats per accessos a permisos, que no puguin tenir-los a la pràctica, que el còmput de la possibilitat de permisos sigui sobre el total de la condemna i no sobre la part a la qual efectivament han estat condemnats i que hauran de complir. És el que han anomenat, en certa manera, quan he anat a debats o quan els he vist, no?, de televisió o premsa, que acaben anomenant compliment íntegre, com si els compliments de les penes de presó no fossin sempre íntegres. El que al·ludeixen és això, és a dir, que la persona estigui internada a la presó des del primer dia fins a l'últim dia i que no pugui accedir als beneficis penitenciaris. Òbviament, això ha produït arreu del món, és un problema que ha succeït a molts països, doncs un grau d'hacinament bastant, bastant important. No? Hi ha molts països que això ha estat un gran problema, el overcrowding, la superpoblació penitenciària, bueno, ara no sé com dir-ho, el problema aquest d'hacinament, i que nosaltres hem patit durant molt de temps. Ara sembla que anem una mica més a la baixa, però hem tingut un índex d'empresonament per cada 100.000 habitants que estava molt per sobre també del nostre entorn i no més comparable a la d'alguns països de l'est d'Europa. Bueno, tot plegat comporta més dificultats en els processos de reinserció per diversos camins. No? Un d'ells és la pressió social, és a dir, quan més populisme punitiu, quantes més notícies han sortit a la premsa, més difícil és que aquests processos puguin tirar endavant. No fa tant, hem tingut algunes excarceracions al meu propi centre de persones que han hagut d'estar ben bé fugint d'un cantó a un altre perquè a la porta de casa seva hi havia manifestacions de veïns que no el volien vivint allà. Tot això sense que tinguem al nivell dels Estats Units les llistes, no? I això ha fet que al final doncs, siguin persones que ben bé s'hagin de buscar un desert on poder viure perquè és ben bé impossible que puguin iniciar aquests processos de reinserció. Tot això, òbviament, és negatiu. Ara farem una mena d'experiment mental i tractaré de demostrar per què tot aquest populisme punitiu, és a dir, allargar condemnes i fer els anomenats compliments íntegres no pot funcionar i de fet no funciona en base ben bé al que podríem bé dir un mecanisme pràcticament numèric i matemàtic. I m'acompanyareu, sisplau, en aquesta mena d'experiment i després en el torn de preguntes també em direu si penseu que tinc o no tinc raó, d'acord? Bàsicament, el que podríem dir és que els delictes que una societat suporta, i entre ells, òbviament, els delictes sexuals als quals ens referim avui, té dues fonts. Una de les fonts és la que la mateixa societat produeix, és a dir, la delinqüència és un fenomen social, no ens l'inventem, sinó que forma part de la quotidianitat i de la societat. I cada any hi ha una producció per aquesta societat de nous delinqüents. L'altra font és la reincidència. D'acord fins aquí, els nous delinqüents, simplement aquesta font és abordable des del punt de vista de la prevenció.
sobre la qual també podríem parlar molt, hi ha moltes coses a fer. Els efectes pràctics, els que ens interessen des del punt de vista de la persona i respecte d'aquesta demostració, serien els reincidents. Respecte dels reincidents, haurem de prendre la decisió si el que podem, si el que volem fer és invertir en més seguretat o en més tractament i veure quina de les dues coses seria la que millor funcionaria. Així que anem per feina. Llavors, anem a suposar, us repeteixo que es tracta d'una mena d'experiment mental, que el compliment mitjà de sentències per als agressors sexuals sigui de 5 anys. I que en aquests 5 anys aquests senyors no sortiran ni amb permisos ni amb cap mesura de benefici penitenciari a l'exterior ni un sol dia. Quin efecte caldria esperar sobre la reincidència? El primer any de l'aplicació de la mesura, perdó, en l'any 0 d'aplicació de la mesura, tindríem una reincidència normal, la que s'està produint cada any. Sí? S'entén fins aquí? Sí? En el primer any de l'aplicació de la mesura, atès que la cinquena part dels delinqüents sexuals d'aquests condemnats a 5 anys no hauria sortit per res, no podrien reincidir de cap de les maneres. Per tant, la disminució de la reincidència seria d'un 20%. Espero que se m'entengui, si no se m'entén, sisplau que algú aixequi la mà i m'ho digui i tracto de dir-ho d'una altra forma. El segon any d'aplicació de la mesura, suposant una quantitat homogènia d'intents reincidents en cada un d'aquests anys, seria del 40%, és a dir, el 40% que són aquells que no haurien sortit per res de la presó no haurien reincidit. El tercer any, la reducció, la reincidència seria del 40%, el quart any seria la reincidència del 20% i el cinquè any, perdó, el cinquè any seria... el cinquè any la reincidència seria zero. Per què? Perquè en aquests 5 anys ningú no ha sortit. D'acord fins aquí? Sí? Què passaria al sisè any? El sisè any comencen a sortir en llibertat aquells que van ser condemnats en el primer any. Per tant, la reincidència s'incrementaria de nou en un 20%. El segon any, el setè any, començarien a sortir en llibertat definitiva, aquells que havien estat condemnats en el segon any i així progressivament fins a arribar al desè any. El desè any d'aplicació d'aquest tipus de mesura, la situació seria exactament la de l'origen. És a dir, tots aquells que han sortit en llibertat i que eren potencialment reincidents haurien reincidit. Ara bé, és això cert o no és cert? En realitat no ho és, perquè, com tots sabem, dintre de la motivació humana entra que fem coses perquè aconseguim coses. Els nostres agressors sexuals que venen als programes de tractament, una de les motivacions que tenen per venir als programes de tractament és que volen assolir beneficis penitenciaris. Després sí, ja tractem que tinguin altres motivacions, com ara la de millorar el seu problema, no tenir noves víctimes, etcètera, etcètera. Però un dels elements de la motivació d'ells és els beneficis penitenciaris. Per tant, si ells saben que no sortiran, aquesta motivació desapareix i deixarien de venir molts d'ells a participar en els programes de tractament. Amb la qual cosa, el resultat final al cap dels 10 anys és que la reincidència pujaria. Amb la qual cosa, la situació posteriorment és pitjor que al principi. Per tant, les mesures que creiem, de vegades intuïtivament, que estan fent que les reincidències disminueixin, a la llarga el que acaben provocant és l'empitjorament del problema i que hi hagin a la societat en general més delinqüents sexuals potencialment reincidents, potencialment amb capacitat de cometre els nous delictes. Val? Espero que el raonament s'hagi entès. I aquest tipus de raonament serveix pel tema aquest d'anomenat compliment íntegre, pels perllongaments de la condemna i per molts altres del mateix tipus que tenen que veure amb el populisme punitiu i amb la duresa en l'aplicació de les penes i l'enduriment de les condicions de l'internament penitenciari. Val? És per això que nosaltres des de
els orígens ben bé pel que vam apostar va ser per més tractament. No més presó, sinó més tractament. Ah, sí? Que ràpid passa el temps. Quan tu passes bé. Bueno, més tractament. L'any 1995 vam començar amb els programes de tractament per agressors sexuals que fem a les presons. Des de llavors s'han generalitzat. Hi ha dos estudis bastant coneguts en diferents èpoques que donen entre un 4 i un 6% de reincidència delictiva d'aquelles persones que han estat tractades. La comparació respecte al grup de no tractats és molt bona perquè la mitjana mundial està al voltant del 20%. En el nostre estudi en sortia respecte al nostre no tractats un 18,7%. Per tant, el programa SAC podem dir que funciona bé. Ara bé, i amb el temps s'han fet altres intents per reduir aquest percentatge de reincidents. I posem per cas, es va posar en marxa el programa d'inhibidors. I més recentment, per disminuir encara més aquest percentatge de reincidents, és a dir, aquelles persones que són més refractàries als tractaments, més resistents o que no ens han funcionat, també s'ha posat en marxa recentment el programa CERCRAS. Val? Ens parem aquí? No, la idea és continuar, hi ha idees de què és el que convé fer en el futur per continuar abordant aquests casos de perfils de més alt risc. Algunes possibles, pues, posem per cas la creació d'unitats especialitzades en alt risc, alguna d'elles ja s'està provant, l'aplicació de mitjans telemàtics, tema que també s'està aplicant en alguns casos però que segurament tenim molt recorregut encara, possibilitats de parlar d'unitats especialitzades en supervisió i suport extern i sobretot també, i crec que aquí també tenim molt de recorregut, de les actuacions que poguessin fer en matèria de prevenció. Val? Crec que m'he cenyit bastant bé al temps. He procurat fer una panoràmica que puguem treballar després en el torn de preguntes. Moltes gràcies.